Hola golafres, soc l'Albert i avui ens atrevirem a fer una de les receptes més típiques de la Quaresma, els bunyols de vent. Ja ho veureu, com sempre, fàcil és de fer-ho. Anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem 200 grams de farina, 250 ml de llet, que vindria a ser un got d'aquests que tenim per casa, 150 grams de mantega, 6 ous, 40 grams de sucre, la peladura de mitja llimona, una branca de canyella, una miqueta més de sucre per rebossar i un polsim de canyella en pols que també farem servir per rebossar. I el primer que farem serà posar la llet en un cassó a escalfar i afegirem la pell de la llimona i la branca de canyella per aromatitzar-la. Un cop arrenqui el bull, la retirarem, la colarem i la deixarem refredar. Mentre es refreda tamisarem la farina. Posarem un altre cassó al foc i afegirem la llet que abans hem aromatitzat amb la llimona i la canyella. Hi posarem també el sucre i afegim la mantega i ho anirem remenant fins que es desfaci tot. Quan s'hagi desfet la mantega del tot, hi afegim la farina. I ara és el moment de començar a remenar sense parar. Amb el foc molt fluixet, deixem el foc al mínim i que es vagi espessint, que vagi fent una pasteta sense parar de remenar. I ara quan tenim una massa així que sembla, jo que sé, com massa pa, ho enretirem del foc i ho deixem refredar. Un cop tinguem la massa temperada i anirem tirant els ous d'un en un. Que els tirarem d'un en un perquè haurem d'anar veient com absorbeix els ous la massa. Al principi veureu que queda així com relliscós, però després a poc s'anirà integrant. Però encara estarà massa espès, així que hi haurem de posar un altre ou. Vinga, veiem que encara està molt espès i afegim un altre. I anem pel tercer. Veiem que cada cop està una miqueta més clara. Però encara n'hi falta. Home, si teniu alguna maquineta que ho faci, potser millor, I jo la tinc, però ara m'ha fet mal de treure-la. Fixeu-vos com comença a quedar la massa més tendra. I ara a l'aixecar la cullera, veieu que queda així encara com molt enganxada la cullera. Encara hem de posar més ous. Escolta, cansa això, Doncs tu. De fet, ja anem pel 5è ou. Ens remenarem bé, a veure com queda, encara queda una miqueta massa enganxada. Vinga, li posem el 6è ou. Això promet ja. Bé, i ara en teoria ja hauria de quedar en aquest punt que si aixequem la cullera li queda com una corbata penjant. Així que ja ho tenim. I ara posarem abundant oli en una paella o en un cassó. Hem posat oli de gira-sol perquè no té un gust tan fort i així queda més suau. I quan estigui ben calent, agafarem amb un parell de culleretes d'aquestes de cafè i amb l'ajuda de les dues culleretes anirem fent aquesta forma i quan la tinguem feta la posarem a fregir. I anem fent. Si poden ser rodons, millor. A veure si aquest em surt millor. Vinga, aquest està una miqueta millor. Si anirem donant la volta, perquè se'ns cremin, però estan quedant prou bé, no? I a mesura que els tinguem fets, els anirem traient amb una escumadora i els deixarem en paper de cuina perquè vagin perdent l'oli.
Ara en una plata gran, en una safata, hi posem el sucre i posem també, ho barregem amb la canyella en pols que teníem abans i ho barregem una miqueta. I anirem agafant els bunyols i els anirem arrebossant amb sucre. Què us sembla? Hem fet bunyols de vent. Oi que no era tan difícil? I estan boníssims, de veritat. Feu-los. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.